Molt bona nit! Tornem a estar aquí, al canal de Gaudir del Rol, per continuar jugant aquesta aventura, aquest segon capítol de la campanya del Preu de l'Ànima. I continuem jugant... Ui, hem tingut... Si m'ho ha desfenestrat un jugador en directe, no passa res. No passa res, no? Pues continuem jugant aquest segon capítol, que es diu Kamendusi. Però avui és un dia especial. Avui és un dia en el qual hem de ficar una veleta en algun sant, perquè avui tots tenim càmera! Mos veiem les cares! Avui podem veure realment que Edu no porta una peluca rosa com jo dia. Soc una mala persona. No porto corbata. Avui l'únic dia que no m'he ficat corbata. Me cachis la mar. Molt bé, Edu. I què tal? Ganes de continuar amb el teu bruixot? Amb Argus o què? Aquí estem. Lo matem o no el matem avui? No ho sé. Potser té ganes de morir. Així que... Bé, haurem un suïcidi ritual i col·lectiu. Té un gran buit a l'interior, no? Sí, ai. precisament. També està amb nosaltres David, avui més guapo que mai, més brillant que mai. Va. Què tal, David? Què tal, Aristides? Ai, bona nit a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. I no res, esperant que no arribi la nit per poder sortir ràpid de l'illa aquesta que m'adona més mal rotllo. Vamos. I per últim aquí tenim a Xavi, alias Cerón, a punt de morir. Què tal, Xavi? Com estàs? Jo estic a punt de morir, jo no sé si en la partida o en directe. Estic fet bastant pols avui, però bueno, aguantarem com podrem. Sí, home, sí fa falta. Venim aquí els tres i fem la boca a boca en directe, que això donarà també, donarà visualitzacions. Puja audiència. Que no, eh? En el meu contracte no ficava res d'això, eh? No. Boca a boca en directe no. Bueno, No, que això és que no llegir la lletra petita. Hi ha una lletra petita a baix, la més petita que quasi no es veu, aquí està escrit. Et paguen. Tu Pineda és el que està més a prop, o sigui, tu hauries de ser el primer a arribar. Bueno, de pagar, deixa'm estar lo de pagar això per un altre dia, ¿vale? Sí, És que hauries de pagar per vindre a fer un boca a boca. Aquell, no? Que ens ha contractat. Ja ho discutim després en privat, preus de boca a boca, preus de jugar i aquestes coses, pernils, bocates i aquestes coses que hem d'anar a fer algun esmorzar. I deixeu-me un segon que fiquem musiqueta per començar. I com començarem? Comencem veient uns peus caminant per un carrer empedrat. Ja és de nit. Són els peus de Zlata i Cerón. Ja sé que em dius que de nit no hem de sortir, que aquí que no haurien d'haver sortit, que hi ha perills per tots els carrers, però necessitem, abans d'anar a Mykonos, informació. I l'única que ens pot donar és l'oracle. Jo no sé si seria millor tindre por del sol o tindre por dels fantasmes avui. Bé, fantasmes, això ja veurem què passarà. Aquí en CEA, de moment, algun fantasma, com no sigui un lladregot que mos assalti aquí pels carrers. Hem d'anar a veure l'oracle aquí perquè mos parli de Mykonos, a veure si podem aconseguir informació abans d'anar a la illa. I veiem com ells dos continuen pujant. Es dirigeixen cap a un turó. Seguits, per detrás de les ombres, per dos figures. Una armadura enorme de Ares i un cretense. Saben que està buscant gent, però clar, abans d'acceptar un contracte per una forastera, a vegades sempre és millor saber on te fiques. No, Aristides? No, Argus? La veritat és que no tinc opció.
Si Jo no ja faig sé això... Ja sé que l'acceptaré el contracte, però si pogués no acceptar-lo, no l'acceptaria. O sigui, estic obligat a acceptar-lo perquè estic a la illa aquell. Però si no... Sabes el que saps ara? faiguis metarrol, no faiguis metarrol. Ara encara no No, saps jo de la tampoc illa. l'hagués acceptat, perquè no m'hagués caigut mai bé aquella senyora que ens va contractar. Ai. Sí, és tan bona dona. Però... què és el que heu vist de moment d'ella? Què és el que us ha llamat l'atenció? Que el seu pla fa aigües per tot arreu, que Perquè- diu poc, parla molt i diu poc. Ja heu averiguat ja què vol en aquella illa, però no sabeu encara ben molt dels motius de que no. Té un somni de grandesa brutal, aquesta dona. O això, o ens vol enganyar amb somnis de grandesa, que també és un altre. Però també té una bossa de diners molt gran, també. I això ho sabem. I a tots Bueno. ens interessa. Això és pel que estem aquí. Bueno, de fet, jo estic aquí perquè no em fotin fora de la universitat. Que si no faig la feineta aquesta, doncs me'n foten fora. Però clar, també és important saber on ens fiquem, perquè sí, la feineta està, però si hem de morir pel camí, doncs, bueno, veurem. Però ara ja és massa tard. Ja. Aviam, el contracte era molt facilet, que era de pujar amb un avió, bueno, amb un Zeppelin, i anar a l'altra punta del mar Bàltic aquest on Egeo. del mar Egeo. I ja està, vale? I dius, bueno, una setmaneta, vacances, mirarem I el es mar paguen, no? i es Però, paguen. Aristides, que tu saps que te paguen diners per fer vacaciones. I que allò és un paraís fiscal, tio. Sí, això sí que és veritat, sí. Però la qüestió és que Argus no hagués anat amb aquell lloc. El que passa és que hi havia rumors de que aquesta dona estava investigant coses que a Argus li podrien interessar. Rumors sobre pedres que filosofen i coses així. Mentre Argus va pensant en això, mirant aquelles dues figures d'aquell Daurush i d'aquella boda pujant aquell turó amb una foguera dalt encesa, els van seguint, veient què és el que van a fer, investigant abans de fer-hi pel contracte. Conversant, Theron i Slat arriben dalt. L'oracle és l'única que em pot donar informació sense anar a la illa. Necessitem saber alguna cosa. Perquè el que he rebut fins ara... I sé que... sé de bona tinta que mos podrà dir alguna cosa. Arriben dalt i veuen a la vora de la foguera una dona d'edat avançada sentada al costat d'ella. És negra nit. Lo que fa que no veien a la distància, observant-los a veure què és el que fan a Argus i a Aristides. I s'apropen cap a aquella foguera. Què fas, Theron? Perdó. Hòstia. Jo això de perdre contacte visual amb ells, perquè la visió sí que em permet veure'ls, però jo estic buscant i no veig l'oracle en qüestió. No hi ha ningú aquí En aquest moment, fins a aquest moment, tu encara no coneixes Aristides i Art. I no t'estan seguint vigilant-vos, estan seguint-vos per vigilar-vos. Vull dir, en aquest moment ells encara no han acceptat el contracte. Tu encara vas a l'Slata. Sí. Vale. Tu veus a dos que t'estan seguint però no saps qui són i no saps què és el que busquen. Vale. Superdiscrets. Para per tu. Sí. La típica armadura sigilosa. A veure si trobem a l'oracle en qüestió. Clar, jo tampoc la conec. Esperem que Slatan sàpiga el que té que parlar. Només soc un simple portador de Zeppelin. Us apropa cap allí i Slata s'apropa.
Quan va parlar, aquella vella se'l mira i diu: porteu l'ofrena? La diu: clar, aquí està. Treu una bossa, la sacseja. Els diners convinguts. Deixa dins terra i diu: espero que també el que paguem amb aquests diners sí, valgui el seu valor. No preocupis. Valdrà més del que et creus. S'aixeca, veu que se'n va, i diu: però on vas? Vindrà l'oracle. O que te creus que era jo? T'han timat. I s'allunya a la foscor, i al cap d'un moment d'aquella foscor apareix un nen. S'apropa a aquella foguera i mira a la Bodak i el Daurus. Vaja. Veig que voleu parlar amb mi. Voleu de les meves visions. Sí, així és. Així és, volem de les teves visions. Volem saber on ens fiquem. Bodak, tranquil·la. Primer has d'acceptar el que et diré. Perquè què et creus? Que vas a aquella illa a rescatar a la teva amant? No és així. En aquella illa hi trobaràs més coses del que et creus i pots trobar inclús la teva mort. Acceptaràs el que et diré? Perquè si no s'has d'acceptar, agafa els teus diners i marxa. Perquè la informació, el que et diré, molt no t'agradarà. I ella diu: sí, informa'm. Aquella illa només hi trobaràs mort. Aquella illa, forces poderoses descansen baix ella. Una maldició la corromp. Allí, mort i oblit. I està allí, comença a plorar i tantes ànimes, tanta gent, tanta... Però, i cop obrir els ulls, Francà Montsent. No. Allí està la Kamendusi. I quan diu això, una fletxa li travessa el coll. I s'aprop i veu que venen allí surten de diferents parts d'aquell turó. Surten seguidors que coneixeu, sobretot vosaltres dos, Argus i Aristides, com a seguidors de Hades, no Ares, Hades, el déu de la mort. I es llancen contra ells. Què feu? Han matat el nen. Han matat el nen. A l'oracle han matat. l'oracle. O sigui, el tio que veu el futur, vale, Home, no però- ha vist la seva pròpia mort. Això no es fa. Los déus són capritxosos. No sempre Ja, ja, donen ja. lo que vols. Jo no em fiaria molt de lo que ha dit aquest oracle, eh? Sí. No és massa Sí. bo. I nosaltres tampoc hem sentit una puta merda. O sigui, hem No. vist com anaven, els timaven, sortia un nen i ara li han clavat un fatxasso al nen. Sí. Supertètric. Esteu El veient nen allí no va que... pagar el seu oracle per poder saber el que hi veia. Per això no va saber el que passava. Claro, no es va pagar a si mateix. Veieu que hi ha bastant seguidors de Hades i Argus, són ràpid! dos. Protegeix-los. Jo Però aixecaré si no m'han pagat encara. Un brujo Protegeix-los que trabaja por dinero, trabaja por dinero. Bueno, pues si no, no treballaràs. Jo intentaré aixecar un muro de pedra per fugir corrents d'aquí. Que fill de puta. Bueno, no, o sigui, que tu els agafis. Sí, que jo tiri i tu fas un muro. Home, no puc fer el muro mentre camino, saps? M'he de quedar quiet a fer-lo. Però els Bueno, ficaré... va, vinga, va tirant amb l'espasa amb la confiança de que em pagaran perquè, mira, Però amb l'espasa de ser, no? sí, la de matar persona. Clar, la de plata aún no. No, a veure, aquí som disciplinats i I tu, Ceron? educats. Cadascú se'l mata amb l'espasa que toca. Jo crec que tinc una espada també per un puesto altre, no? Pot ser. No me'n recordo, però pot ser. Me sonava que sí, però no la veig. Hauria de mirar.
Sí, tinc un sable, home. Ah, sí, sable. Un Sí. sable. Sí. Foto mal Pensa que al sable. també saps alquímia, eh? Sí, sí. Bueno, intentem primer la reacció salvatge de nosaltres és l'espasa. Conteu-me què feu per reduir aquests seguidors de Hades. Com los reduïu entre els 4? Quants n'hi tenim? Uns quants. Muchos. Però com en sortiu d'esta? Bueno, la meva idea era que mentre els dades venien, doncs se'ls aparegués aixecar unes roques o un muro de pedra per evitar... Comencen a Que córrer els arribes. Hades i quan estan a punt d'arribar amb ells, una paret de roca s'aixeca davant teu, Cerón, que te separa davant dels seguidors d'Hades, que uns quants d'ells en la inèrcia xoquen contra ella. Pum. Altres s'aguanten allí i no saps d'on ha sortit aquesta paret de roca. Jo tampoc, però bueno, sabia que portàvem aquí un alquimista. No ho saps d'on ha sortit, no? L'oracle potser sí ho sabia, però ja està mort. No ho sabe. Sí, va veure l'escena i diu, no ho entenc què està passant. On dec ser jo? Està revisant el guió, però per aquí no ficava res de la fletxa al coll. No ficava res. Avui s'estan anant molt de la pilota, És que a mi sempre m'ha fet gràcia Argus. que els oracles, que poden veure el futur... Aquests sectarios com van equipats? Van en toga i espases... Sí, espasa curta. uns mequetrefes amb togues, els hi ve un pedazo d'armadura pesada de Ares de 2 metros, amb una espasa a 2 manos, i comença a passar entre ells, vamos, como si estuviera cosechando. Més que lluitant, a veure, que m'arreboten les espases, pum, pum, pum. I jo vaig fent, venga, unes cames per aquí, uns braços per allí, un cap per aquí. Dia de cosecha. Pues això veus. Dic jo que s'acabaran marxant, no? Perquè tampoc li deu agradar a ningú. Però bueno, si es queden, pues mira. Després de xocar d'aquesta paret, per un flanco veus que ve una armadura d'Ares enorme i comença a matar diferents d'aquests seguidors d'Hades. Slata al teu costat... I matar de forma bonica. De forma bonica. I estètica. Artística. Exacte. I l'Slata fica la mà en terra, es veu la llum de la transmutació i diferents espines de roca pugen cara amunt i se claven en alguns d'aquests seguidors d'Hades. I tu, Cerón? Està impelido. Vale. Ara Cerón està ferit en una espasa. Ara bé. Ha fet així. Pues no. Però Que fita puta els déus, anar cap a on ha fugit primer la timadora, perquè en el fons si podem recuperar la pasta sempre ens anirà bé a nosaltres. Bueno, la timadora, teòricament, és a dir, que ara venia l'oracle i ha vingut. Bueno, pues si recuperem els diners, l'oracle tampoc ho ha explicat tot, perquè volia fer preguntes també, i no... Per això s'han portat un altre NPC els diners, perquè no poguéssim ni recollir-los del cadàver de l'oracle. Claro. Que és molt cruel, és que jo ho penso i cada vegada ho trobo més cruel. O sigui, hi ha una persona que es diu oracle, que és el que els déus trien perquè donguin la seva paraula, no? I és un puto crio de 6 anys, o 7, no sé quants té. I el maten amb 6 anys. I el maten, no? I dius, però quina merda de déus que sou. Quina vida de merda que he tingut, estic totalment d'acord. A l'escollit pels déus, dius, no, doncs amb 7 anys a la mierda. No una dona iaia de 80 anys que dius, bueno, mira, ja li tocava. No, 6 anys, saps? La visió Los déus no donen lo que vols, volen lo que necessites. Perquè Són capritxosos. Són capritxosos. Pues sí, Cerón avança per a intentar buscar aquella vella. No la veu diversos d'aquests seguidors de Hades
S'apropen, Mentre se mentre defensa. nosaltres matem, ella va a veure si pot recuperar la pasta. Sí, sí. I Important que... I això, i diversos d'ells quan veuen aquesta armadura, que se fan transmutacions per aquí, per allà, donen la volta i marxen. Jo no he matat a ningú, eh? Que en aquell moment encara era puro i dulce i no coneixia Per això dic, l'assassinat. han vist transmutacions i han vist una armadura de 2 metres de Ares, tallar caps per ahí. I cames. El pitjor que havia fet jo en Doncs- ma vida era trencar alguna costella a cops de puny amb una baralla a la taverna local i ja està, tio. I aquí la pisonadora aquesta, saps? Lo guai és l'escena de que tu tens que arribar fins al lloc on està l'hoguera de Mira, l'oracle. vale. I per arribar tens que passar al mig O sigui, d'un munt de cadàvers desmembrats. esteu en un turonet, no? I nosaltres estàvem, quan he començat això, estava a baix del turonet. I jo t'he dit això i tu has tirat amunt per baix, no? I has començat a arrencar trossos. I ara estan rodolant allà baix, doncs, un braç, una cama, i tots m'estan tocant el peu, no? O sigui, jo estic allà i tots, pom, un braç, pom, una cama. I jo tots allà. Però on m'he ficat? On m'he Però què ficat? és això? No, però que som amics, home. Pues després d'aquesta lluita veiem a Argus que s'apropa cap a Slata, veiem Arístides esquivant trossos de cos i xarcos de sang, apropant-se dient vaya asquerositat, us podies mirar una miqueta més com mates, ser una miqueta menys asquerós. L'espasa en lloc d'així, si l'haguessis ficat així, saps? Igual... Però és que hi ha hagut un moment, com que he vist, que portaven ganivets, que no m'anaven a fer res, doncs he dit, vaig a provar a veure què faig. He agafat un i he fet un tall així vertical, de dalt cap avall, i s'ha partit simètricament. Potser els haguéssim pogut preguntar coses, no? Ara no podem. Ha estat bé, això també, o sigui... Mira, les túniques tenen un broche. Sembla... No és mira, aquest només li he tallat les cames, encara l'enganxaràs per preguntar-li alguna cosa. Li vols preguntar alguna cosa? Hola, Sí. digue-li alguna cosa. El que té febre sóc jo, no és dos, Tu, te queden 5 minuts abans que et desangris. Sigues útil i digue'ns qui t'envia aquí per quin motiu. I potser et farem un torniquet. Vinga, va, que No ens vol que salvarem. aneu... No vol que aquesta boda vagi en aquella illa. Impietat! Ha de morir! Vale. I com que no ho vol, envia a una dotzena d'inútils com tu per evitar-ho. Sí. No té res millor, un déu. Exacte. Això... Oleo los huevos, que tenim aquí ara. Això... Nosaltres. Encara no... Sí, te cae un rayo y te fulmina. Això Hades, no s'ha venga! acabat. No, que es el dios del inframundo. Te sale una mano de abajo y te lleva para abajo. Hades us trobarà i anireu amb ell. No tinc pressa, I Slata s'aprova per cap a Valdros, agarrant així a Cerón del braç, dient-li veus? Ja tenim buscava 2 persones competents perquè ens acompanyessin. Crec que ja les hem trobat. Nosaltres estem segurs de que estan prou grillats per acompanyar-nos en aquesta aventura. Jo crec que estan suficientment bojos com per vindre'n d'altres. Això ho parleu mentre nosaltres estem parlant amb el tio sense cames. Exactament. I hòstia, Arístides, que s'has escapat, no sé. no sé per què no... sobre cabeza. Fem un frena una miqueta, i potser la propera tindrem algú amb què parlar. Els hi hauria d'haver donat peixet, així. Així es quedaven un rato més. I mentre s'apropa... Ja sé que tu pots parlar amb els morts i coses d'aquestes, però els vius potser són més... Els decidirem, també. Pues És veritat, ara puc torturar algun dels morts aquests, amb nigromància d'aquella. Pues mentre Slata i Cerón s'apropen cap a Argus i Arístides, veiem els seus peus caminar i aquests peus canvien
I es veuen els peus de... 3 parells de peus. Heron, Argus i Aristides caminant de dia per un camí. Veiem davant seu i veiem una escalinata que dona a un temple amb un altar de sacrificis al final de l'escalinata. Que et dic jo que s'ho feia amb la sacerdotessa d'aquí. Segur que s'ho feia. Però no hem de dir res, perquè potser és una miqueta... Saps? Això són temes privats i que ho sapiguem és una cosa, però que sigui públic és una altra. Vale? Llavors, aneu amb molt de cuidado de no dir res que pugui sentir avergonyida. No era l'amant de la que Correcte? ens va contractar, el tio aquest. No, l'amant de la sacerdotessa. Li molava la sacerdotessa del temple aquest on estem. ara. Estava a l'habitació, era... Sí. Jo crec que ho fèiem les dues, eh? No, Tenia un lío muntat. hi havia 2 alquimistes, no? Ell i una altra noia. I amb la noia doncs, el que tenien era una relació Nàtsia. més professional. filosòfica, sí, perquè estaven allà... Venien aquí per investigar com és possible que el velo fos tan prim. Perdona, et dic velo perquè és el que em surt. Vale? Que la separació entre l'èter i el món físic fos tan membrana, velo, com vulguis dir-li. Sí, velo està guai. Que es pogués trencar Velo. tan fàcilment aquí. I es passava, bueno, que aquí el diari ho fica, no? A Barcelona hem d'investigar el diari. I aquí està clarament que ficava que li molava la pava aquesta. I que... Sí. Aquesta li molava. També recordeu que saps que aquí, en aquest diari, hi ha més del que pareix. Si dediquessis un bon rato desxifrant la clau del diari, segurament trauríeu molta més informació. Això és el que tenim que fer a la nit, quan no hi hagi sol i estiguem tancats. Però ara que hi ha sol, podem El molt rotllo és aprofitar. que no sabem quant de temps tenim i quant de tardareu. Bueno, que anem a parar amb la dona aquesta, ¿vale? Però, Ja està. sobretot, no l'assusteu, ¿vale? Argus, no li ensenyis la teva cara, sobretot. Recordeu què és el que va passar, les últimes coses l'últim dia, no? A part de que ens va fallar la gravació un tros, Bueno, que va tocar Aristides una estàtua de Mykonos, que n'hi havia vàries, perquè pel que heu vist fins ara, a la illa es veuen bastantes estàtues de Mykonos. Totes pareixudes, com a la vora dels camins, a les places, se'n veuen bastanta quantitat, i pareix que hi ha una adoració bastant fervent de Mykonos i s'han fet múltiples estàtues d'ella per totes bandes. I vam I en tenir la una visió d'elles- aquesta on la gent del poble apedregava amb una pobra noia. A part, no t'ho vaig dir, però vas notar algunes emocions més vells que no sabries identificar, però unes emocions molt fortes i que et van intranquil·litzar, però no les sabries descriure. Són massa antigues. Intranquil·litzar més de lo intranquil que ja estava, no? Exactament. Vale. Exactament. Perquè aquí la illa aquesta podria ficar un cartell enorme que fiqués Mykonos, la isla de la hospitalidad, ¿vale? I seria un gran clam per l'illa. No estic de vacaciones. Con estudiant de vacaciones. Bueno, que hem d'anar molt en compte perquè aquesta gent és molt tiquismiquis amb les costums. I com que som foranis, si no seguim les costums, bueno, de fet ja no les seguim entrant aquí, però el que hem d'intentar és evitar trencar més les costums. Llavors ens podem guanyar la seva Penseu que simpatia. No esteu sol del tot. Pel camí us heu curat amb gent que portava com a fardos amb menjar, altres que venien, saps? No era una quantitat excessiva, però una cruzant en algo de gent. Li preguntem amb algun, li preguntem, escolta, el templo hi pot anar i tal? I diuen, clar, sempre que sigueu respetuosos podeu visitar el temple de Mykonos. Que ara me vull passar a Mykonos, ja m'he cansat d'Ares. Sí, no?
Veig que has vist la llum de Mykonos. Sí, me vull fer una armadura de... Què era Mykonos? Quina forma tenia? Era una dona, una deessa alada. Doncs me faré una armadura de dona amb ales, ara. T'escau. Vull canviar d'estil. Les ales, sobretot, sí. Vale, diu, però... Està bé que estiguis aquí. No sé, que vaig a ficar-vos perquè veieu el temple, que és més bonico que no la imatge esta. Perquè ara És un templo griego. esteu aquí davant del templo. Oh, sorpresa, no se podia saber. Ahí. Doncs No me lo esperava. van dir això, diuen, però... No sé si és grego o romano, és No sé, igual. però els bancs que hi ha davant... Es lo que hay. Aquí hay arquitectura mezclada. Este món és fictici. Això ho ha fet un alquimista, I això és una pista. A veure, perdona, tenim zeppelins i tal, o sigui, bancs també n'hi havia. Corazón, Ja. digueu una miqueta... Ho dic perquè l'estil arquitectònic és una miqueta com a... Una miqueta... Toca una mica, no? Fico imatges, intento ficar imatges que siguin un pelet evocadores, pues, més o menys us permetin imaginar on esteu, cabrones. Tenen enveja perquè no saben apreciar l'obra que ha fet aquest alquimista que es diu Photoshop. Photoshop. No, la veritat és així, tal qual. Perquè... Està bé, està maco. És un temple petit, vale? Que una armadura que parla digui que això és fantasiós. No, que jo no he dit que és fantasiós, he dit que l'estètica és molt... O sigui, que tu no... Se nota que això és atemporal. Vale. Si vaig trobar, em va aparèixer xulo, dic, pues mira, m'agrada, està xulo, i és el que vaig ficar de portada del capítol, pues dic, va, els ficaré que queda bonico. És bonic, Queda és bonic. Queda bonic, queda bonic. Ai, Déu meu senyor. Després podreu allí que us doni punts d'experiència. Puntos de drama. Però està rebent punts d'experiència. Refresca'ns el drama. Però si no se refresca. Ni ens pagues, ni ens dones punts d'experiència, ni ens pagues els personatges. I hauria d'estar de baixa. Vale. Hauria d'estar de baixa, imagina't. No. Pues eso. L'únic que et diuen d'això de dir, que diuen que has vist la llum de Mykonos al final, veuràs que és una grandesa, però mirant a Cerón, que va vestit amb la seva armadura de superfície, amb el seu traje de superfície, i diu, però vigila el teu amic Ike Folk, els teus amics i el teu amic Fremet, diu, que el reconeixen com a cretense, diu, que no siguin impiedosos amb les tradicions, perquè si no, no podrà ser beneït per la llum de Mykonos. Els hi tallo les cames. No et preocupis. Vostès tranquils que a les 9 nosaltres al llit. No pateixi. Si no, sempre pots demanar ajuda a la Kinemona, que es purifiqui. Qui és la Kinemona? Com va això? Explica. Qui? Lo de la Kinemona, El Kinemona és el guardià de l'illa, el Kinemona. Kinemona, literalment, amb cretense vol dir guardià. Sí, però on està aquesta persona? Està És un esperit, també. al temple i apareix quan... És el germà de Mykonos i apareix quan... Tia, teniu el germà de Mykonos que se us apareix. No m'estranya que estigueu quan tan fa creient. falta. Clar. I de sacerdotessa, sabeu alguna cosa últimament? Quina d'elles? Tenim diverses sacerdoteses. Com se deia la nostra amiga? Ja, home, espera, que ho tenim aquí apuntat, Sí? Sí. Nosaltres tenim mala memòria i tenim febre. Arístides, va, que ets el superdotat. Diario de Frank. A veure... Se la coneix com la sacerdotessa de Mykono i Zenaide, no? Zenaide. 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 No sabrien d'on dius. Pregunteu a Nerale, que és a Narela, que és la que gestiona tot el temple.
Si parleu amb ella us podrà dir on trobar-la. I qualsevol pensa que és tan gran com el Camp Nou. No toqui la sensibilitat, per favor, ara. Vale. Però no estan Bueno. només al temple, fan altres serveis per Evident. Mykonos. Sí, perdona, evidentment. Ja mirem per aquí. Jo vigilo que no siguin impiedosos aquestos, el Fremen i l'altre. El Fremen. I Ligefolk. Premet. Lluvia! Oh. Sí. En el desierto de Arrakis tenemos lluvia. Sí. Hòstia, no massa, eh? Va, que ja vull muntar un cuc d'aquests gegants. Bueno, va. Igual- si igual passa lo algun montes. d'aquests... Igual lo montes en un futuro. Vale. D'aquesta gent, si n'hi ha algun que veig que porti un carregament de sal, li comprem un bon pessic, vale? Un bon pessic Sí. vull dir... Ne quants quilos, veus alguns amb algun carretó i els pots comprar un parell de saquets de sal i sense problemes. Si teniu suficients diners com per a comprar-los i venen i te diu quan veu la sal diu no hi ha problema, vinc de la salina de Buscal, puc vendre't una mica de sal i us ven un parell de saquets de sal. Ell de bossetes així ben que us dona Vale, perquè així no ens tenim que desviar i potser necessitem tot el temps del món. A la Salina tot bé, no? No hi ha hagut cap problema últimament de res, veritat? No, més del normal. Què vol dir? Només del normal. Bueno, ja sap que les nits aquí són complicades. Però de dia no s'ha perdut ningú, ni hi ha alguns accidents estranys, ni algú relliscat de dalt de tot, No. de baix, no? Vale. Perfecte. Moltes gràcies, bon viatger. I que Mykonos t'aguiï els passos i et protegeixi. Aristides, que sàpigues que t'han timat. Has pagat ara el preu de sal. No. En tot cas t'han timat a tu, perquè ets l'únic que té diners. Home, Pagar amb els diners d'un altre és el millor del món. Sí. Segura. Però Seron igual són deslata i tot, o sigui que no passa res. ja. La tornarem a veure amb aquella mala pècora. Us apropeu Sí, cap al temple. Esteu arribant, veieu que està dalt d'un turó. No sigueu impiedosos. Un turó cobert d'herba. Està un petit temple, no massa gran. No és com aquells temples d'Ancea enormes, on tenien grans cultes. El diari del Fran deia que per aquesta zona el Velo era on era més dèbil. Llavors ho comento, no, als companys, aviam si som capaços de veure, de notar, no, aquesta feblesa amb el Velo, perquè es podia ser d'utilitat de cara a un futur. I com voldries notar-ho? Clar, nosaltres tenim lo de veure l'aura aquesta, no? Clar, sí senyor. Notaries, quan vols veure l'aura, notaries que on està el temple, allí hi ha una cruïlla. Una cruïlla, pel que sabeu vosaltres, com a alquimistes i bruixot, que coneix sobre corrupcions i aquestes coses. Sabeu que al món físic hi ha l'èter, hi ha algunes vegades que es creen cruïlles, que són com a bosses de realitat que estan a cavall de les dos i que poden tindre una miqueta com una miqueta entitat pròpia, saps? Que no estàs ni a l'èter ni al món físic. En aquests punts són més fràgils, en el qual pot ser fàcil entrar en una cruïlla, sortir, entrar a l'èter, podria ser... És tot més fràgil allí. I quan mireu cap al temple, quan comenta això Aristides, veu que sí, allí on està el temple, allí hi ha una cruïlla. Perquè nosaltres quin coneixement tenim de l'èter? Sabem que existeix, sabem que Sabeu que existeix, sabeu que sí, exactament, sabeu que s'hi pot anar.
Segur que amb els rituals apropiats se podria cruzar a l'èter. I què No vas guanyaries? estar, tu, que dius que et vas estar cepillando a una fada o algo així, no? Cantaves l'altre dia. Sí, però no era l'èter al final, allò. Era Era... Montjuïc, saps? Puges per Montjuïc, no? I a mà dreta era un bosc que hi havia allí. El que passa que ho vaig adornar una miqueta. Tampoc no era una... Pues ho Montjuïc. vas adornar bastant, Monte No era una al fada, costat. tampoc, ¿vale? Era una lletera que hi havia allí, saps? Va tirar pel... Conya. Per a la gent que no conegui, Montjuïc és una muntanya que està a Encea, al costat d'Encea, allí, on hi ha unes tendretes per fer coses. Joder, pues jo havia vingut aquí perquè em pensava que eres un expert de l'èter, que ens havies dit això, dic, almenys també un expert de l'èter. O sigui, un puto crió de 16 anys i dir, no, confio en mi que Jo, sóc però l'expert de l'èter. és que vas explicar la història amb tanta confiança i, joder, ho cantaves tan guai que dic, pues m'ho crec, sí. És que la meitat és vendre el producte abans de menjar-lo. Tu algo saps més, millor que ells. Millor pots tindre un coneixement més d'això, que perquè tu tens, si no m'equivoco, alquímia espiritual. No, material tinc. Material? No tenies un talent més espiritual? Telemetria. Pensava que tenies alquímia espiritual. Pues pensava que sí. Pues me lié. Pues no. Pues no tienes. Hi ha No, és el material. Xavi, em sembla. El que té espiritual em sembla que és el Xavi. Jo no, jo tinc... No, té material elemental. també. Elemental. Vale, pues hi ha una tercera que és espiritual, que seria per tot això. Bueno, pues mira, ja saps. En algun moment donat pots dir que has après l'alquímia espiritual i te canvies de hito. Ai. Ara. Quan escrigui el meu tercer llibre ja me ficaré a Molt Però no l'espiritual. hi expliquis més mentides, el tercer llibre. No són mentires, home. Pues lo dicho. Home, si ho acabes de dir, que era mentida. No, que era la veritat adornada, ¿vale? És el que fem els alquimistes. Joder, No. una lletera amb una fada experta en el Kama Sutra. O sigui, és que hi ha molta diferència. Bueno, per mi no. Per mi en aquell moment tot era nou i tot era fantàstic, ¿vale? I tot era... Joder. Pues què vols que et digui? Especial, no? Jo m'he portat amb el criu, Nosaltres sabem que tot era mentida. Pues això. Us apropeu cap a aquell temple, en aquell turó. Mirant Laura, veieu que hi ha una cruïlla en aquell temple. I quan us aneu apropant, noteu un mareig i diu, sí, ens estem apropant bastant a aquesta cruïlla. Ho estic fent bé. Veieu aquestes escales, La mala Veieu espasa, aquesta- estic fent. aquesta altar de sacrificis. També veieu una cosa molt curiosa. A part de que l'altar pareix que estigui impoluto, han dit que sacrifiquen el Quinemona i aquestes coses, però l'altar pareix molt net. Veieu algú apoyat a l'altar, mirant-vos, amb mig somriure. Dic, què? Us ha costat arribar? Bon dia. Al final m'hauré d'arrepentir de que us he pagat. Que trobo que heu tardat molt rato a investigar aquella habitació. Jo he portat tot rato esperant-vos aquí. Massa pressa tenies tu en vindre fins aquí. No? Si no avancem a les investigacions, això s'allargarà i la nit està a prop quan menys arriba. Un detall. Està tirada damunt de l'altar de sacrifici. No, O sigui, està- l'altar de sacrifici- No, està així Apoyada. Ah, vale, Què vale. passa? Anava a dir, té tamany humà l'altar de sacrifici? Sí, té tamany humà, sí senyor. I dic, i mentre tu tenies pressa has descobert alguna cosa? Perquè nosaltres sí que hem descobert coses. Moltes. Aquí Ok, me comenten alguna cosa, un saquet de sal que he comprat, també. Ah, veig que vosaltres també us heu servit. Un punt per vosaltres. M'han comentat que per trobar... que parlés amb... Com m'han dit? Quin és el nom? Narela? Narale? Narela?
Natsia. No, Natsia no. Natsia és Narale. l'altra... Narale. Narale. Sí, Narale, que és la que mou el cotarro aquí al temple. No m'han dit que parlar amb ella. A part, des que he I arribat has aquí, trobat o no? tinc mal de cap. He trobat? Perquè l'he de trobar si ho tinc a vosaltres per buscar-la. Jo ho seguixo i anem a veure què és el que passa aquí. No sigui cas que se'ls doni per sacrificar una pobra boda que ha vingut aquí al temple a veure a Mykonos, però detrás d'una armadura de 2 metres jo trobo que corro menys risc. Jo trobo que no sóc ningú per dir-te el que t'he de dir, però Comença bé. La frase comença bé. Tenint en compte que som els teus guardaespatlles, que vagi sola por ahí i sense nosaltres, expressament, a més, no et Per deixa no en fer massa res, bona o sigui. posició, Va sola per no fer res. Bueno, sou meus guardaespaldes, persones que teniu aptituds que poden ser útils en el que estem aquí. I crec que el més Aptituds útil... com les de trencar cames perquè no puguis tornar a marxar. Jo crec que ara Faria la nostra feina més fàcil i no trencaria el contracte que tenim, veritat? D'home, les cames trencades fan que me costi més soltar els diners de la bossa, però bueno. Ja havíem parlat de que volíeu cobrar una miqueta més, no? Sí. No? El que volem és que estiguis viva i no podem assegurar-ho si marxes fora del nostre abast. No ho entens, això? Baixa cap a Valtros, s'apropa a Ceron i dona un abraç a Ceron. Vinga, Ceron. Anem cap a dintre, que sento moltes queixes, però els cretenses caminen poc. Que tu sé que ets més llançat que nostres dos. I t'agarra una miqueta i te tira cap amunt allí, com per anar cap al temple. Te seguirà només per escapar del sol. Argus, Sí. què deies? Que un cop ens pagui la llancem per la borda del barco? Un accident, no has dit? Un accident. Ai, Primer entrem al temple, a veure què passa. Vosaltres seguiu-me i a veure què podem fer. Va. arribeu a davant de la porta del temple. Una porta adornada. El que és més curiós és damunt de la porta que hi ha com una placa amb uns gravats. Un se veu amb Mykonos, amb una serp enroscada. Se veu lluitant contra uns gegants. I un més gran que els altres detrás, llançant-li com a un tipus de maldicions o alguna cosa, i ells protegint-se i protegint a persones que es veuen detrás d'ells. I Mykonos brillant. I aquest brillo reté, diguem-la, lo mal que ataca amb ells i ataca els de detrás. Us apropeu. Les portes que estaven tancades s'obrin. Comencen a obrir-los. I veieu una sacerdotissa allí davant, vestida de blanc. Us mira. I mira la boda. Zlata i... Crec que m'estava buscant, no? Ets Narale? Així és. Pues sí, nosaltres t'estàvem buscant. Què heu vingut a fer aquí? Què busqueu? I quan diu això, tots noteu una pressió al cap. Anot. Què vol dir això? Noteu que està intentant veure què és el que contesteu. No només en paraules, sinó en ment. Perquè sigui una empàtica. Busquem què li pot haver passat a un company nostre. Frank, es deia. Sabem que rondava per aquí sovint. Ens podia dir quan va ser l'última vegada que el va veure? Tira'm voluntat més disciplina o ímpetu per veure si el que has dit i el que has pensat
correspon. Sí, home, sí, això sí, perquè veníem aquí per preguntar Sí, a la però Zenaide. com que la frase hi ha inexactituds, company meu, és que a veure què és el que he pensat? Què és el que passava al teu cap en aquell moment? Vinga, va. Home. Va, poso un 13. 13. Ha vist el que... Ha vist dins del teu cap. I... Exactament, tu què diries que és el que ha vist? A veure, nosaltres veníem aquí amb la intenció de saber... Coses sobre Frank Adamson i... Ja està. Pues el que ha vist ha sigut el Frank muntant-s'ho amb la Zenaide, ¿vale? Que tenien allí, saps, un rotllo com a Star Wars l'episodi 1 de l'Anakin amb la princesa, pues que tenien allí una història d'aquestes i jo sé que tenen una aventura. Parlant de l'episodi 1, fora. L'episodi 1 és un criu, no? Vale. O el 2, no sé, un d'aquests. O sigui, que el teu cap realment veu... L'escena de la herba aquella, o què? Sí. O sigui, a veure, el teu cap, pel que m'escrius, diria que veu com dient a veure si mos diu alguna cosa sobre Frank i la Zenaide aquella, que segurament estos dos follaven com a conills aquí detrás del temple, detrás d'alguna estàtua, i no en tenia ni puta idea. D'herba, supermaco, allí tenim... Sí, acaba convertit en meme, allò, I Zenaide se queda mirant, Zenaide Naral se queda mirant. Lo flipa. Bruixa! O sigui que vols saber coses sobre Frank Adamson i Zenaide. Realment estàs interessat en el que feien quan estaven junts? Perquè jo això no sé què és el que feien. A veure, els seus moments d'intimitat. Vull dir, ja ho sabem què és el que fèiem. No fa falta que... No ens importa el que feien. El que volem saber és on està el nostre company, perquè fa molt de temps que no sabem res d'ell. I, de fet, han passat coses molt inquietants, com, per exemple, que algú a la seva habitació hagi pintat amb sang el que va ficar. L'endús, no? La paraula aquella, no? Era la de pedra filosofal, no? Era... Kamendus. Kamendus, no? I que a partir de llavors no se sàpiga res més que ell. Sí, jo crec que possiblement va veure perillar la seva vida, i no sense raons, i igual va fugir... I ara veig una escena... Si es torna a fer jo, veuria una escena rotllo Titanic entre el Leonardo DiCaprio i l'altra noia, no? Allí fugint amb un barco, vaixell, lluny de l'illa aquella. És possible que hagin fugit. Sí. Una història d'amor potent i poderosa. Jo no sóc aliè a l'amor, perquè jo l'he viscut en un bosc, una faga. No crec. Sisplau, passeu aquí al temple i parlem. I sisplau, Aristides, veig que et dius, si poguessis deixar de pensar aquestes imatges tan curioses... Pues no te fiquis tu al cap de la gent. O sigui, aquí en aquest món està ben vist que tu arribis a un lloc i te fotin a taladrar el cap mentalment. Això no hauria d'estar bé, és com una cosa de protocol que no està bé, el damunt se queixarà, la mala puta. I això és el que penses tu, no? Menys dient, me cago en Dios. Home, jo estic pensant això, però bruixes... Tira'm d'un tant més d'ímpetu, perquè te veu impetuoso. Vinga, va. Joder, és que li tallo les mans o alguna cosa, veure com se'n tirava aquest. Perquè tenia un... sí, més... És el botó de tirada, sumes la suma de voluntat més ímpetu. Sí, que aquí teníem macro i tot, vale. I a més, després la macro i tot, bonica. Sí. Bonica, perquè sí. Vale, tirar...
Voluntat més ímpetu. Voluntat més ímpetu, sí senyor. Pues tirau. Um, 13 igual. sé que no... Se gira cap a tu, Argus. A veure, Sé, cretense, que no és molt... Diguem... que no està molt ben vist el que se fa, però vull saber a què veniu sense que s'amagui res. Que esteu preguntant per una certesa d'aquest temple i voleu saber coses que... Voleu saber els motius que teniu per intentar averiguar aquestes informacions, ja que heu vingut aquí. Si veniu a destorbar les nostres tradicions, veniu a destorbar la illa, veniu a què fer? Venim a saber què coi li ha passat a un col·lega nostre, el Fran, ¿vale? I l'únic que sabem estem és preocupats que estava liat amb la Zenaide. Llavors i tu venim te aquí a la des saber... al cap aquí amb els teus poders psíquics. Això no Ja. On està està bé. la Zenaide? On està la Zenaide? Nosaltres volem saber què hem Zenaide. vingut a fer. Zenaide... També voldríem, No, no, també voldríem saber Sí. aquí el temple on està la Zenaide. La búsqueda per l'Aristides ha evolucionat i ara només vol saber on està la sacerdotissa, que ell s'imagina molt enorme. Només i ja ha tergiversat totalment la seva aventura a salvar la sacerdotissa. Pues... Han fugit, els dos han fugit amb un La vaixell. Zenaide, no? Que això s'assembla molt a la nòvia de l'Spiderman. Pues us comença a parlar dient la Zenaide. Nosaltres també voldríem saber on està. No passeu. No, Fem una volta has per sentit aquí el al que he temple. preguntat a Nagare jo? Passem, Com? passem. Has sentit el que he preguntat jo a Nagare? No, perdona. Què hem vingut nosaltres a fer aquí? Te mira, Pues, i et diu... Voleu saber... I mira sobretot a la Bodak. Voleu saber què ha passat amb els alquimistes que no estan. I voleu saber... Voleu informació sobre el Kamendusi. És així? I la Zlata diu... Clar. Seria interessant saber aquestes dues coses. Tot sobre què ha passat als alquimistes és complicat. I comença a parlar-vos. I Aristides, Què? a la que entres, serà aquesta pressió al cap, aquest mareig, no pressió, un mareig, us dona voltes, que sabeu que és produït per aquesta cruïlla en què esteu. I Aristides, tu com que busques tots els camins i trobes totes les dreceres, dona un punt de drama si veus una porta oberta a la teva dreta i entres per ella. descarat, vale? Perquè a més tinc la mente inquieta i a més bueno, aquesta pressió que sento al cap, vale? És bastant semblant a quan a la universitat ens feien les novetades, que moltes vegades ens ficaven cap per avall i ens feien... I l'única manera que teníem de sortir d'allí doncs, era fer una petita alquímia per trencar la cadena que ens portava cap per avall. I al final jo, quan la trencava, sortia cames ajudeu-me cap a la primera porta que trobava. Hi ha 4 potes, no? I és el que faig en aquell moment. I, la font d'aquest mareig deu ser... No l'he trobat encara, però necessito concentrar-me en un lloc tranquil. I aquí amb tantes veus, perquè clar, està parlant Bueno, esteu parlant tots allí i com que ressona molt el meu cap, no? I caic de 4 potes i gatejo ràpid fins a la primera porta que trobo, que és aquella d'allí, i me fico... Poso res quan atravesso, esquena contra la paret, que estic encara assentat al terra, el cap cap als genolls, intentant concentrar-me en una activitat que teníem també a la universitat de meditació, que el que feia era
com empenya aquest dolor que sentim, o aquesta opressió, empenya-la fora del palau mental per poder tornar a operar amb normalitat. Perfecte. Empeny i entres. No? Bé, La Narade continua davant vostre caminant. Davant dels 3 que queden. Pues sí. Sobre els alquimistes han passat coses diverses. Algun d'ells han comès actes d'impietat i han rebut el seu mereixut. obro la porta Altres? i dic, ho sabia! I tan tranquil·la ho diu, que se'ls hem... Altres no Però els mateu, o què? han rebut el seu mereixut. Ja, però especifica. Han mort, Mykonos, la Kinemona s'ha reclamat. Altres no sabem què ha sigut d'ells. Entre ells, Frank Adamsen ni Zenaide. Però quants alquimistes han vingut aquí? Durant molts anys n'han vingut, porten bastants anys venint aquí alquimistes, intentant investigar què és el que li passa a la illa, quan no li passa res. És la bendició de Mykonos. És No li passa res. el preu que tenim de tindre per tindre el dia que tenim és aguantar la nit que tenim. Un preu. És com el Baltos a l'alquímia. Per cert, Aristides, tu no estàs. És com Baltos a l'alquímia. Lo de l'intercanvi equivalent. Hem de pagar la nit per poder tindre el dia. I perquè coneixeu la història de Mykonos, no? I us comença a explicar una mica la història, no sé què. Diu, perquè aquí, aquest temple, aquí, entre aquestes parets, viu el Kinemona, el germà de Mykonos. I en aquestes paraules A veure. Aristides, Coño! entres per aquella porta i estàs en un pasillo enorme. Mires cap a un final, cap a una punta i el pasillo continua. Mires cap a l'altra i el pasillo continua fins on arriba la vista. Columnes i més columnes i més columnes i més columnes. I mires cap a dalt. I veus que aquestes columnes s'allarguen fins a l'infinit, fins a un punt on totes se troben. Entremig d'aquestes columnes portes amb un gravat d'una serp que passa per damunt de totes elles. Què fas? La serp és un gravat, no? No és una serp de veritat. És un gravat. Vale. Miro per la porta on he entrat. Està allí la porta? Sí, però està tancada. Vale. I és un passillo, no? No és una sala, és un passillo. És un pasillo enorme. Enorme, amb columnes i portes. Vale. Ok, ficaria la mà al terra i amb un petit conjur d'un dels maons faria una canica, vale? I llavors agafaria la canica i la deixaria caure i cap a la direcció on anés la canica, doncs jo aniria xinutxant cap allí. De tant en tant aniria intentant obrir una porta, no totes, jo aquesta, igual s'obre. La canica
la tires i es queda allí en cau. Ni rebota. Fa, plac, i es queda quieta. És com si estés en aquest punt concret, com si estés balancejat a totes bandes. I l'agafes i la tires a un altre cantó. I passa el mateix. Tindria que haver desnivell. Cap passillo material és recte completament. Però no hi ha desnivell. Tampoc cap passillo material pot tindre columnes fins a l'infinit, que arribin tan amunt que pareix que totes les columnes es trobin en el mateix punt. Vale, ok. Llavors... Està clar que he de seguir el passillo i he de triar una direcció. Tanco els ulls i començo a donar voltes sobre mi, no? Ja, amb els braços oberts, fins que m'amarejo i obro els ulls i quan se'm passa el mareig, cap a on estigui encarat, doncs tiro cap allí. Tira'm fortalesa més disciplina. O calma. Vull veure què tal l'humareig te portes. Fortalesa, no m'has dit? Tira. I 7. Vale. Pues sí. Dones voltes i t'encares no t'encares cap a cap dels dos cantons, perquè és encarat com en diagonal, cap a entre dos columnes i una porta. Doncs tal com recupero una miqueta el sentit de l'equilibri, doncs vaig en aquella direcció. Me porta cap a una porta i faig així amb els ombros, no? Doncs, els 12 camins se m'obren davant meu i intento obrir la porta aquella. Toques el pom de la porta i en aquell moment de cop, una imatge entra al teu cap, veus una fibralada, veus algo i tira per atràs, t'apartes, com si t'haguessin pegat una ona d'energia damunt teu, te tira per atràs que caus de cul al terra. Dius, que collons? Perquè saps una cosa que saps veient la cruïlla, saps que ara mateix estàs dins de la cruïlla. Conyo. S'ha entrat dins aquella cruïlla que has vist que hi havia en aquest temple. Aquella imatge, has vist imatges de com de una figuralada, com un gegant, com si veiessis que parlen, però un flash, i t'ha tirat atràs. Hi havia massa... No estaves preparat, hi havia massa impronta. I al moment que caus en terra, sents... I aquell gravat que hi ha damunt de les portes, veus que es comença a moure. I a moure. I notes una pressió. I que moure's. I cada vegada més ràpid. I notes que t'apressiona. Notes que aquell gravat té ulls. I et mira. I sap que no... I notes que no et vol aquí. Notes que vol que marxis. I si no marxes, saps que no sortiràs d'aquí viu. M'aixeco del terra, noto tota la pressió damunt meu, intento concentrar-me en poder agafar el pany amb la mà i que aguantar el xoc, saps? Que me'n produeixi tornar a tocar el pany aquell i intento tornar a obrir la porta. M'acau una gota de suor... Bueno, no, estic tremolant, no? I estic allà en plan... Obre la porta. Vale. Tu que busques és sortir d'aquí, no? Tu que busques ara mateix és sortir d'aquí, no? El que busco ara és que quan toqui la porta i me torni a vindre al cap tota la impressió aquella, que no
Abans la reacció ha sigut caure, no soltar-la. Doncs aquesta vegada vull aguantar. Vale. Vols aguantar? Què vols? Veure aquestes imatges o vols sortir de la cruïlla? No, mira, és que tinc curiositat incontrolable com a complicació. Llavors vull veure les imatges. Vale. Vale, doncs tirem telemetria. I això que on se fa? Tiraries... I telemetria, si no m'equivoco, és... Com el seu poder psíquic és voluntat més disciplina. Disset. Ah, sí. Vale. Toques aquella porta. I... comences a veure aquelles imatges. Veus a una dona alada. Veus que està aginollada sangrant. I veus un humà enorme davant seu, rodejat d'altres figures alades de diferents sexes. Ella està allí i al costat seu veus una sierpe, Què és aquesta criatura? És enorme. Males ja està també ferida. Estan retenint. I veus que està parlant amb aquesta figura gran. Està parlant. I els diu la vostra traïció no quedarà impune. I veu que aixeca una mà i conjura alguna cosa. Però aquesta pressió de l'exterior interferís, notes... Saps com si la imatge... veus que està conjurant alguna cosa. Veus que surt un pilar de llum d'un puesto. La imatge comença a fluctuar. I veus que aquella serp alada, que està com a sotmesa al terra, cop aixeca el cap i et mira. I surts una altra vegada d'allí i reps un punt de mal. Quants ne tinc? 2, no? I la pressió esta ara va i pareix que aquesta passillo tan enorme ara diries que és una petita habitació i s'està tancant alrededor teu. I té alguna sortida, aquesta habitació? Alquímia. Bueno, doncs... Pots enfocar-ho com vulguis. Per això t'he dit, què vols fer en la porta? Sortir o veure la imatge? Perquè també l'altra opció seria usar l'alquímia per fer servir la porta com a sortida, una altra vegada com a entrar. O pots senzillament fer un llançament d'alquímia i treure't d'aquí. Vale, doncs veient que l'habitació es fa petita, que hi ha una serp dibuixada que s'està movent amb males intencions, jo estic encara una miqueta trastocat per l'impronta psíquica aquesta que he rebut. Me recupero. Miro al meu voltant. Què faig? Miro al darrere. Veig encara un munt de portes, però cap d'elles intento obrir-les, no? Aquest cop sí per sortir. Cap d'elles funciona. L'habitació es fa més petita.
M'estic ficant nerviós, però si em fico nerviós no podré sortir d'aquí. Respiro, intento calmar-me, tanco els ulls, Menys respiro. 1 és intel·ligència més disciplina, per com ho estàs narrant. Menys 1, perquè tens un punt de mal. I és dificultat 20. Va, i segurament me gastaré un punt de drama, també. Bueno, mentira, perquè ho tens una tirada. Bueno. 12 menys 1, perdó. Pues sí que me'l gasto, perquè són 17, no? Pots guardar lo 8, que no arribes, però quasi, i podies tirar 2 daus, a veure què passa. Són 2 daus de 10. Com es tirava aquí? A l'esquerra tens una barreta i el segon símbol des de baix és un dau. Hi ha un interrogant i hi ha un dau. Al roll 20, a l'esquerra damunt de les vostres cares, hi ha una fletxeta, un quadrat, un pinzell, una lupa, Sí, i allí hi ha un dau, que és lo... vale, aquí. I allí 2 daus a 10, no? Sí. Pues vinga, va. Ha Vale, tirat algo? Sí. vale. Bueno. Vale. Guardaries el 8, quedaries a 19. Pots Però, treure un 20 amb una... O què volies fer? Què volies dir? no, puc agafar dobles, no? El 6 i el 6 és un doble. Sí, però clar, has de dir en quin te quedes abans de tornar a tirar. Jo te dic que igual podies quedar amb el 8, que és el més alt, per si acas que et quedes a 19. Si traguessis alguna més, trobaries molt, però bueno. Amb 19 encertaries amb una conseqüència que podria ser pesadilles per culpa del que has vist d'aquesta sierp, aquesta imatge que has vist, aquella figura tan gran tenia que ser un déu, era enorme, el poder que tenia no era normal. Tot això és una seqüela temporal, no és permanent, però per les nits tindries pesadilles a l'hora de dormir, o almenys me podria gastar punts de drama jo per a que tinguessis pesadilles. Perquè no en tenia de pesadilles, no? Aquesta nit amb els fantasmes que No. voltaven. Dormies malament, perquè els sorolls et deixaven descansar, però pesadilles com a tal, igual no. Pues ara... Igual somiaves en la lletera. La fada, és la fada. A la fada. Vale, pues... Ok, Sí? T'apareix? vale. Pues si vols apuntat a la fitxa una conseqüència temporal que és malsons. Aquí hi ha seqüeles, no? Sí. Serà temporal en la qual quan acaba l'aventura desapareixerà. Vinga. Vale? Pues continuem. Epa, espera un segon. Esteu dins d'aquell temple i us està explicant la història de Mykonos, que es va enfrontar al seu pare i va protegir la gent. I clar, en aquestes parets, en aquest temple, està la Kinemona que els protegeix. Però clar, Kinemona, aquí, aquestes parets, segurament deu ser un mito i una llegenda com tantes a Cretia. Sí que coneixeu d'alquímia, sí que hi ha esperits, sí que hi ha corrupcions, però... Déus? Us heu vist? Creu en Déu, Argus i Cerón? En algun Déu? Bueno, nosaltres creiem, sobretot en el nostre poble. Jo he vingut aquí perquè volia salvar el meu poble i no hi ha Déu més important que nosaltres, per nosaltres mateixos. Lo gran poble. L'únic poble unit de veritat. L'únic poble que realment és un gran poble. I tu, Argus? Existir sabem que existeixen, perquè hem vist
les coses que fan. Creure en ells no hi crec. Res de bons de pare. Però no li dic. Li dic, sí. Sí, Dios, qué bien. Todo bien, la religión siempre hace. Perquè aquesta armadura de Ares és per impressionar o tens algun vincul especial amb Ares? La que m'ha tocat. Perquè mola. Sí, ja sabem que és la que t'ha tocat, però dic per si la que t'han ficat allí, no? Que no vas elegir aquesta armadura. Bueno, Ares és un símbol, no? De guerra. Clar, Al final és el que em queda. la guerra. Sí. No, soc una armadura. Sí, amb un cercle de transmutació gravat en alguna part d'ella. Desde luego, las escenas a la herba que veía l'Arístides no són el que m'espera. Però recorda que tens en alguna part de l'armadura un cercle de transmutació, però només tu saps on està. I allí està la teva ànima lligada. El I cul d'allí està. i d'allí emana tot. Perquè, clar, hi ha una peça gravada que té vida gràcies a la psicotransmutació, a l'acoplar una altra fa que vagin adquirint vida totes, però si una que no té gravat se solta, no deixa de ser res més que una peça d'armadura. El cul, bon puesto. Sí. Tinc l'ànima al cul. Molt bé. Us heu de creure més aquí. Aquesta illa es demostra que la Mykonos existeix. Si no, qui pot haver ajuntat d'aquesta manera l'èter i el món físic tan juntament com estan aquí? Això no hi ha persona humana ni fet natural que pugui fer-ho. I si és un fet natural, segur que hi ha Mykonos o algun déu detrás. Segur que Mykonos. Però bueno. Al final, com us he dit, paguem un preu a la nit per poder tindre el dia que tenim. Està supergenial el tema aquest, però tornant a lo que veníem anant, tenim alguna pista? O sigui, tens alguna que ens puguis aportar a la nostra búsqueda? Sí, La pedra filosofal? sí, no. Ara mateix no us puc dir res. Què et podem donar nosaltres? No tinc cap informació per donar-vos, perquè la informació que busqueu jo no la tinc, però sé la manera de que l'aconseguiu. Demà per la nit fem un ritual, la vigília dels morts. No aquesta nit, el dia següent a la nit. En aquesta vigília fem que diferents ànimes que estan aquí tancades, aquí atletes per la llum de Mykonos i que no es poden escapar, els ajudem a que tornin a la roda. En aquest moment podeu intentar contactar amb alguna d'aquestes ànimes i intentar parlar amb aquestes, com per exemple Frank Adamsen o l'altre alquimista. No, però no havíem quedat que s'havia fugat el Frank. No sabem on està. No sabem què és el que li ha passat. No, l'estàs donant per mort ja, pobre. Ni en cap vaixell de l'illa s'ha trobat a faltar. Va desaparèixer. La sacerdotissa també estarà morta, perquè també ha desaparegut. Podria ser. Esta nit intentarem parlar amb ella. Si apareix el seu esperit, estarà morta. Si no apareix... Bueno. O qui sap. Què necessites de nosaltres? No. Què necessiteu vosaltres de mi? Jo crec que l'únic que es pot donar és deixar-vos vindre demà en aquesta cerimònia. Però voldràs alguna cosa a canvi? Que us comporteu. I que per la nit no perturbeu a la gent del poble. Ja tenen prou patiment.
intentant bé navegar des dels ànimes dels seus estimats fora, demanant-los i que obrin la porta sapiguen que no poden obrir perquè seria la seva mort. Bé. Un segon. Estoy ahí animándome. Vale. Vale. I també el que us pot dir... el que us diu... I sobre la Kamendusi, havia alguns escrits del temple que parlaven d'ella, però quan van desaparèixer Natsia i Frank i Zenaide, van desaparèixer també aquests escrits. Que misteriós. Parlant de desaparicions, l'Aristides? I Zlatan? Zlatan està al costat i... Diu, no tinc res a dir. M'heu dit que me protegiríeu i jo m'he quedat detrás de l'armadura perquè si no me tallaran les cames. M'estic una miqueta tranquil·leta. O tampoc faig bé Argus ara. Si parlo, perquè parlo. Si no parlo, perquè no parlo. Jo me giro per mirar-la i ella sempre es va ficant a la meva esquena i no me deixa veure, jo. Sí. No, és que estic protegida detrás teu, Argus. Vols parar? Una vegada. I pegant aquesta volta veus que detrás d'una columna surt Aristides i cau de genolls en terra i aquí dirà ell què més fa. I distrec a la sacerdotisa perquè no vegi que el tio li està fotent alquímia dintre del temple perquè me'l mataran per impiadors. Li dic, me poso davant de la sacerdotisa i dic, ostres, doncs explica'm una altra vegada això de la deessa que t'embales perquè m'està molant, crec que començaré a creure en Déu. Perquè, hòstia, tenim un Déu aquí que mola. Jo és que m'havia trobat déus que no... I Ares és molt... Molt violent, no? Matant i guerra... A vegades me canso una mica, I aquí ho teniu ben muntat, no pagueu impostos. Pues tens a parlar amb ella. I tu, Zeron, què fas quan veus Aristides així, que cau? M'acosto amb ell. Clava un ginoll al terra. D'on vens? Què has estat fent? Amb els genolls al terra, m'acabo de desplomar, me giro, esquena contra el terra, te miro des del terra i veus que la cara que era de pànic, doncs, començo a riure, ¿vale? En plan... He creuat el vel, crec que he estat més enllà, he vist... Risa histèrica. He vist a Mykonos sent ajusticiada per titans i altres àngels. He vist el déu serp, Edu, tu ens vas arribar a explicar quan vas fer la necromància aquella per intentar de trobar... Saps que et va... Sí, ho he explicat. I ens vas explicar lo de la serp, allò que et va... Sí. Vale, doncs llavors ho explico. Dic, crec que he trobat el mateix monstre que li va impedir a l'Argus fer la seva inspecció l'altre dia. El déu serp, no sé qui és, no sé com es diu, però reclama el seu territori i crec que no li agrada gens que estiguem aquí. Quan estàs en terra, veus allí com si te'l revés, veus que hi ha una llosa, com se diu, una pedra allí gravada amb diverses imatges i aquestes coses, i en una d'elles veus a Mykonos i la serp donant-li voltes i veus aquella cara de la serp del seu germà, del Quidemona, del guardià de la illa, i ho veus i dius, és este. I ho senyalo, no? Des del terra que estic allà.
Digo, sí, ell, El Quidemona. la serp aquesta, aquí de Mona. Jo crec que més que guardià, bueno, sí, de fet és un guardià, no? És el carceller d'aquesta illa. I com que tinc el braç així apuntat, no? Doncs canvio i faig un gest al... Diu, ajuda'm a aixecar-me, que estic al Sí, terra. t'aixeco i això que m'has explicat, nosaltres ho hem de pair. No sé què t'ha passat, però això vol dir que estem en perill. Haurem d'estar atents nosaltres. Pina, podem fer que els malsons aquests que tinc és perquè quan estava a punt de sortir, doncs com la serp ha intentat mossegar-me i com que s'ha endut un trosset de la meva ànima, no? I és aquesta... O m'ha ficat una miqueta de... Aquesta connexió, no? Sí. Ha quedat com una connexió amb ella i et persegueix els teus somnis. Sí, me pareix bé. Per això. Dic, he sortit. Estic viu, no sé com encara. Zeron. Però he creuat el... He anat a l'altra banda i veig que aquí... Bueno, te conto tota la història aquesta, no? De la Mykonos, de Ja m'ho contaràs, que aquí nosaltres estem en perill. Si us sent a certa estotesa, se'ns anirà el planosis. Sí. I Nereus s'apropa, l'agafa, mira si Aristides, obre els ulls, quan te veu notes una pressió al cap, veu així i diu, ets massa curiós. I es diu, serà millor que abandoneu el temple, que tenim que fer les pregàries que toquen ara al vespre. Us porta per la porta, mira que tancant. En aquell moment notes una veu que parla al cap Zeron, que és Birra. Zeron, ens veiem pel matí. I us gireu i sentiu la veu de Nerale que diu, i penseu que aquest temple el temps no corre igual que fora d'ell. Pum, se tanca la porta, us gireu i veureu com el sol està baixant, està bastant més baix del que hauria d'estar pel rato que heu passat en aquest temple. És un bon moment per córrer, eh? No sé vosaltres, però... Zlatar puja les faldilletes per damunt del genoll i a córrer. No li pots fer una alquímia a la porta. Entrar una altra vegada. No crec que... Que t'agradi estar dintre del temple. Sí, per l'experiència que he tingut, el temple serà pitjor. Però com que experiència? Què ha passat? La serp aquella que et va evitar... que ens vas contar l'altre dia. L'he vista. El germà de la diosa. Sí, està aquí dintre. Viu aquí dintre. I crec que està emprenyadillo una miqueta. Però per què? Per què no li agrada no perdeu visitar? temps parlant. Correu cap a baix al poble. Ja ho explicarem. Tenim tota la nit. Diu Zeron des de 100 metres més per avall. Però no en vas! I Aslat al costat de Zeron... A mi no m'agrada el sol, però... Aslat al costat de Zeron diu, si acas, ara que em protegixi que me protegixo detrás de Zeron un rato, ¿vale? Us esperem al poble. Com que fa costa baix, puc fer un patinet o... Oh, i tant, que sí, vols fer alguna cosa. Sí, algú amb rodes una miqueta... Bueno, que m'ajudi a córrer una miqueta més, perquè... Bueno, o a córrer, simplement. ja te veig en plan, ja ens han escoltat al terra i fer surf, no? No pensa... Ho deixem aquí? Pots provar. Sí, és el que anava a dius. Vale. I veiem-vos córrer mentre aquest sol va baixant. I és que córrer, el de córrer jo no ho porto bé.
Sí, pots Jo córrer, seria home. més- Pots córrer. Soc lento però seguro i más terco Bueno. que una mula. O sigui, que estic Corres. allí en plan de... I ara estic emprenyat. No, Corres. No sé. Corres a poc, però corres. Vaig més aviat caminant pesadament. Que ja és I això. suficient. Y lo que he dicho. Ven els nostres amics ja després de diverses sessions dirigint-se una altra vegada cap a Dilos. Ho deixem aquí fins la setmana que ve. Molt bé. I veurem què passa. Si arriben al poble abans de que els espectres es corrompeixin. Ja es veurà, ja es Sí. veurà. Pues no res. Nois, molt de gust per jugar una altra sessió amb altres. Al final, pues encara ha sigut més llarga del que em pensava. Mira, una horeta i mitja bona. Déu-n'hi-do. Mos parlem Allí, molt, Xavi, a aguantar com un campió. Ahí. No t'has mort. Cachis la mar. Tinc el cap a punt de petar ja. Bé. Però bueno, vaig a fotre'm un xute i a dormir. Molt bé, guapos. Molt bé. Vaja, Pues bueno, doncs, un plaer, senyors, i fins la setmana que ve. Vinga, vagi bé. Ciao. adeu.